Per què aprendre català? Anem a veure un exemple molt important. Freud. Sigmund Freud va aprendre castellà per a poder llegir el Quixot, Don Quijote de la Mancha. Karl Marx el mateix. Per què? Perquè no hi ha cap llibre en tot el món, en tota la història de la literatura, que siga comparable amb el Quixot, amb Don Quijote de la Mancha de Cervantes. Miguel de Cervantes Saavedra. Passa el mateix amb el català. Tenim autors com Ausiàs March, com Ramon Llull, que no tenen cap equivalent. Ramon Llull no és un autor residual, no és una singularitat dins d'una llengua que no conec cap persona. No és com si jo m'inventara un autor del nord d'Europa que sona com un moble d'Ikea, no. Ramon Llull, per exemple, està mencionat per Descartes al seu discurs del mètode. Ausiàs March va fer els millors versos de la seva època, durant el segle d'or, en valencià, i no té cap autor que li puga fer la competència dins de la seva època. Clar, després ja vindrà Espíritu d'Oso. Un exemple, John Keats. Jo agafe un llibre de John Keats sobre la història de Rimi. Jo lliig això i entenc el que diu, però no puc veure les rimes, no puc veure la mètrica, no puc veure-ho bé perquè no sé l'anglès isabelí, no sé l'anglès victorià. Un anglès sí que pot. John Keats té equivalent a qualsevol altra llengua? No sé, no sabria dir. Jo sé que Ausiàs March no, jo sé que Ramon Llull tampoc.